Un cop més, alertades pels veïns i veïnes de les urbanitzacions de Rubí, pugem a comprovar l'estat. Voreres intransitables que obliguen els vianants a circular per l'asfalt, circulació dels vehicles a alta velocitat, enllumenament insuficient, brutícia, abandonament i manca de projecte en general a les urbanitzacions de Rubí per part del govern municipal. Ara, els veïns ens avisen alarmats per la sensació d'inseguretat que els provoca la poquíssima gestió de les franges perimetrals. Les franges perimetrals serien aquelles actuacions que en cas d'incendi evitaria que el foc arribés a les cases. L'Ajuntament de Rubí ha estat un dels pocs municipis de Catalunya que no ha optat als ajuts que la Generalitat publica anualment per tal d'executar aquestes tasques per la prevenció d'incendis. Cansats de presentar instàncies i no rebre resposta per part dels responsables, els veïns i les veïnes viuen la por del que esperen no passi mai. Les urbanitzacions també formen part de Rubí. Arribats a aquest punt, l'únic canvi possible és Xavi Corbera.